L'Esport Club Granollers afronta aquest dissabte una de les quatre finals que els queden per endavant per intentar segellar la permanència a la Lliga Elit Catalana. Els de Mario García visiten un dels camps més complicats de la Lliga, el de la Unió Esportiva Figueres, un rival que s'està jugant les seves opcions de classificar-se pels play-offs d'ascens a tercera. Un partit exigent que els granollerins afronten conscients que han d'anar a Figueres a buscar una victòria. Bueno, el partit és clau. Jo crec que és un partit de... No et diria definitiu perquè encara queden quatre jornades, però jo sí que et diria que és un partit de caixa o faixa, de que has d'anar allà pels tres punts, sabent que hi ha rivals directes que també s'hi juguen molt i que al final ells també s'estan jugant el tema del play-off. Llavors has d'anar allà amb el ganivet a les mans. Es dona més la circumstància que els dos rivals que s'estan jugant la permanència amb l'equip de García, Sants i Palamós, s'enfronten al Viladecans i a l'Escola Esportiva Guinaueta, penúltim i últim classificats de la Lliga. És, per tant, necessari sumar ni que sigui un punt en aquest desplaçament perquè no marxin de 4 amb només 9 punts per jugar. Els granollerins, però, han estudiat bé el seu rival. Partim de la base que té un camp gran, nosaltres tenim jugadors ràpids que poden atacar els espais, llavors jo crec que aprofitant la sortida de pilota i sobretot els contraatacs, jo crec que allà és on podem fer mal. El calendari de l'Esport Club Granollers després d'aquest partit no és per estar tranquils. L'equip ha de rebre a Horta, quart classificat, i a Sabadell B, segon classificat, en la darrera jornada de Lliga, i visitar el camp del Palamós en un partit que serà totalment clau per la permanència. Els de Mario García, però, són optimistes. Sí, l'equip es sent molt fort. Al final veníem d'una situació molt complicada. Crec que la situació s'ha revertit bastant i crec que afrontem els quatre partits amb molt optimisme, amb molta confiança i crec que ho acabarem aconseguint. Dissabte a les 4 de la tarda i en directe a BOTV, l'Esport Club Granollers intentarà donar la sorpresa a Figueres davant un rival històric del futbol català i amb l'objectiu de sortir de la zona de descens.